Sota el lema Terra Compartida, Terra Cooperativa, enguany més de 200 entitats han participat en la 5ª edició de la Fira d'Economia Solidària de Catalunya. Per a demostrar que la quotidianitat de la nostra vida es pot resoldre a través de projectes i iniciatives de l'economia social i solidària. Enguany s'ha potenciat de nou les dinàmiques d'intercooperació entre entitats, amb l'objectiu d'establir lligams i sinergies entre projectes del mateix territori i el mateix sector. A més, es va crear un espai permanent perquè aquestes entitats poguessin posar en comú les seves demandes i necessitats, amb l'objectiu de fer créixer els projectes i augmentar la seva incidència social. L'àrea d'exposició s'ha ampliat per donar millor cabuda a les 190 expositores d'enguany. Els visitants de la FESC han pogut participar d'una 50ª d'activitats, entre xerrades, tallers i taules rodones, amb prop de 130 persones ponents. Les principals novetats d'aquest 2016 ha estat la Tecnofesc, un espai coorganitzat per 7 entitats que ha volgut incidir en l'ús de la tecnologia com a eina per la transformació social. A través de diferents activitats i tallers s'ha reflexionat al voltant de conceptes com el consum responsable i de proximitat, la reutilització, l'obsolescència programada o la seguretat de les nostres dades. La FESC ha tornat a ser punt de trobada de monedes socials d'arreu del territori. S'ha exposat el treball ja fet per algunes entitats en aquesta matèria i s'ha començat a elaborar uns criteris de participació i col·laboració que permetin fer viable la intercooperació entre els diferents models d'economies solidàries emergents i la xarxa d'empreses associades a la XES. També s'ha presentat l'edició del 2015 de l'informe L'estat del mercat social català, una foto fixa de l'economia social i solidària a Catalunya. Segons l'informe, el 2015, les entitats sòcies de la XES van donar feina a gairebé 3.700 persones i van facturar 164 milions d'euros. L'impacte social que genera la seva activitat, a més, implica 215.000 persones. L'èxit de la fira ha estat possible gràcies al suport de 110 persones voluntàries, algunes d'elles procedents d'intercanvis internacionals a través del Servei Civil Internacional. Una fira que ha tornat a demostrar que existeix un model econòmic alternatiu, ètic, sostenible, assembleari i horitzontal, que posa les persones al centre.